Jo soc Laura Juan, soc tècnica de projectes en la Fundació Hortasud. La Fundació Hortasud és una entitat que naix en l'any 1972. Ara, enguany, anem a celebrar el 50 aniversari. Decidixen crear una fundació per a dinamitzar la comunitat i enfortir la identitat comarcal. És una fundació comunitària i cívica, una entitat privada però amb vocació pública. El que vol és donar eines i recursos a la ciutadania per a que s'ensarce, per a que treballi conjuntament, sempre pensant en transformar el món i en fer de la nostra societat una societat més justa i més igualitària. La Fundació ofereix acompanyament, ofereix recursos, ofereix formació i escolta i està ahí per a lo que les associacions, el moviment associatiu necessite. A banda de l'Escola d'Associacions, també desenvolupem campanyes de reconeixement a les associacions. El missatge que volem transmetre en aquestes campanyes és, per una banda, reconèixer la tasca que fan les associacions i donar-los veu i donar-los visibilitat. Cada associació té una missió i necessita que se li faciliten els recursos i l'espai per a fer això, que no vinga l'administració a invadir l'espai de l'associacionisme i fer que les associacions siguin conscients de que són responsables també de la seva acció i que no han d'esperar que vinguin a solucionar, sinó que també han de moure's, han de fer coses, han de saber reclamar el seu espai. El moviment associatiu es dona quan les persones, quan la ciutadania s'organitza per a donar resposta a les necessitats que ella mateixa identifica, no? que les persones s'identifiquen. Per tant, és molt important la tasca del moviment associatiu, primer perquè escolta quines són les necessitats i les identifica i després passa a l'acció i sap quines són les propostes, quines són les accions que necessita fer per a donar resposta a aquestes necessitats. És important que les iniciatives del moviment associatiu naixen de baix cap a dalt, que siga el propi moviment associatiu qui identifique quines són les seues necessitats i les seues propostes d'acció i que siguin capaces de traslladar-les a les administracions. Les administracions han de saber escoltar i donar suport al moviment associatiu. És important el moviment associatiu perquè des de sempre, històricament, ha sigut el moviment associatiu quan en moments de crisi o en moments de necessitat ha sigut el primer que s'ha organitzat i que ha donat resposta a aquestes necessitats. Nosaltres pensem que el moviment associatiu compleix una tasca molt important i que té un poder transformador increïble. Les associacions donen vida als nostres municipis i encara que sembla que no, però moltes persones xicotetes en molts llocs fent moltes coses xicotetes a la vegada, al final fan grans coses, poden canviar el món.